ens vam plantejar treballar l'educació emocional. Per conèixer-nos millor, com per exemple el Consell de Roca. Què va fer Niu? Una de les coses en aquest sentit que vam voler treballar va ser intentar que tots els nois i noies de la unitat se sentissin la unitat molt seva. I bueno, vam acabar fent una família. Doncs, un dels nostres objectius d'aquest any era no fer uns campaments dintre de Catalunya. I vam anar a fer una part del camí dels cavalls per mal. Un dels nostres objectius va ser treballar l'educació emocional i l'altre objectiu va ser treballar la família. Nostra que és mar que mai es conforma, dona-li la porta. No vam fer res! Torna, retorna la força de l'una, revoluciona. Farem nostra que és mar que mai es conforma, dona-li la volta. Vayem a contra, torna, retorna la força de l'una que erosiona. Farem nostre aquest mar que mai es conforma, dona-li la volta. Vayem a contra.